Hola i benvinguts! No inverteixis ni un euro fins que tinguis això fet. La majoria vol invertir, vol Bitcoin, vol ETFs, vol accions, vol rendibilitat, però no tenen ni idea de si poden aguantar una multa, una avaria o 3 mesos sense ingressos. No saben quant els hi costa viure cada mes. Si no tens ordre financer, invertir no és llibertat, és fragilitat. Avui comencem el primer capítol de la saga Cap a la llibertat financera, una sèrie ordenada per construir llibertat amb seny, pas a pas. I el primer pas no és invertir, és posar ordre. Per qui no em conegui, soc l'Albert, lliure financerament des dels 42, gràcies a 2 actius que vaig crear mentre era camioner. I des d'aquest canal vull acompanyar-te a crear el teu camí i aprendre junts sobre diners i llibertat. Part 1. La realitat incòmoda. Perquè no es pot parlar de llibertat financera si no tens clar el que gastes. No tens marge mensual, no tens coixí o vius al límit. La majoria no té problemes d'ingressos, té problemes de sistema. Els diners desordenats generen estrès. Els diners estructurats generen llibertat. El model dels 4 comptes de diners amb seny. Aquí és on ens diferenciem. No és un Excel qualsevol. És un sistema en 4 comptes separats. Perquè barrejar-ho tot és el que fa que la gent visqui sempre en emergència. Avui mateix et faràs 4 comptes al banc. Compte número 1. Despeses fixes mensuals. Aquest és el teu compte nuclear. Aquí hi entra tot el que està domiciliat. Habitatge, lloguer o hipoteca. Subministraments, aigua, llum, gas, comunicacions, mòbils, internet. Assegurances, sempre prorratejades mensuals. Impostos també prorratejats mensualment, el que és l'IBI, brosses, etc. Crèdits personals, si en tenim, com vehicle, reformes o altres. Transport, també si tenim tiquets mensuals de Renfe o metro. Activitats que fem, gimnàs, extraescolars dels nostres fills, etc. Serveis digitals, hostings, dominis, webs, software i subscripcions digitals, si tenim Netflix, si tenim Prime, etc. Aquest compte ha de ser estable. Si aquest compte no està controlat, no existeix inversió. I aquí hi ha una cosa molt important. Les assegurances és millor pagar-les anuals perquè sempre tindràs descompte, però només estalvies si tens previsió. Això és disciplina. Compte número 2. Despeses variables. Aquest és el compte de moviment, on comprem el menjar, l'alimentació, posem el combustible als nostres cotxes, tenim oci, anem a menjar, restaurants, comprem roba i altres variables. Aquest compte pot acabar al final de mes a 0 i no passa res, és vida, però ha d'estar controlat. Compte número 3. Emergències domèstiques. Reparacions i manteniment de vehicles, salut i petites reparacions de la llar. Objectiu mínim 3.000, l'ideal seria tenir 5 o 6.000 euros. I serveix per pneumàtics, revisions del cotxe, la ITV, electrodomèstics que es fan malbé o s'han de renovar, anar al dentista, suplements que tenim vitamínics, reparacions imprevistes. Quan s'utilitza es torna a omplir el més aviat possible, no es deixa morir. Aquest compte evita que cada imprevist sigui una crisi. Compte número 4. Fons d'emergència real. Aquest és sagrat, i més si ets autònom. De 6 a 12 mesos de despeses fixes i variables, és a dir, cobrir el compte 1 amb el compte 2. Serveix per si perds ingressos. Baixa llarga, pèrdua de feina. Aquest compte no es toca per rentadores, no es toca per vacances, no es toca per capricis. Si es toca, prioritat absoluta de restablir-lo. Part número 3. Tenir control anual. Aquí és on gairebé ningú entra. Un full de control anual amb l'assegurança dels vehicles o del vehicle, l'assegurança de vida, l'assegurança de la llar, l'assegurança de salut si es cau, l'IBI, les brosses, l'impost de circulació,
hostings, dominis o altres si en tenim. Cada concepte ha d'indicar l'import anual, el mes de venciment i tenir un recordatori de 20 dies abans per poder negociar. Revisió de mercat feta. La majoria no té problemes d'ingressos, els té de revisió. Les assegurances pugen si no negocies. Les quotes anuals creixen si no revises. Recorda que la llibertat és tenir control actiu. Part 4. Diagnòstic de salut financera. Aquí és molt simple. Ara mira quin color del semàfor estàs avui. Verd, tens els 4 comptes coberts. Perfecte. Groc, tens 2 o 3 coberts. No passa res. Anirem millorant. Vermell, vius mes a mes. Això no serveix per jutjar ningú, és per veure on ets, on estàs i com millorar-ho. La llibertat financera no comença invertint, comença sabent exactament què et costa viure. Aquest és el primer sistema abans d'invertir. Taula Pro de diners amb seny. Si vols una taula creada, una taula Pro de diners amb seny, ja dissenyada, amb els 4 comptes estructurats, el full de control anual i el diagnòstic de salut financera, la pots descarregar gratuïtament. No és una plantilla genèrica, és el sistema que jo mateix he anat construint amb errors i experiència. Està dissenyada per a qui realment vulgui posar ordre a la seva vida financera. Tens l'enllaç a la descripció. Deixa el teu correu i te l'envio. Un cop tinguis aquest pas fet, passarem al següent capítol, on parlarem i explicarem totes les inversions que tens a l'abast, com pot ser Bitcoin, commodities, forex, accions, ETFs, fons. Però només té sentit si abans tens aquest sistema fet i ordenat, perquè els diners també poden ser saludables. Si estan desordenats, generen estrès. Si estan estructurats, generen llibertat. I ja saps, diners amb seny per ser lliure!